Bé, bon dia. Moltes gràcies per estar de nou amb nosaltres en aquesta compareixença setmanal. Deixi'm que les meves paraules siguin per expressar la solidaritat de Catalunya Sí que es pot amb els companys i companyes del periòdico i del grup Z, els companys de vostès, que estan en un conflicte laboral important. Tota la nostra solidaritat. Dit això, comentar que per nosaltres, per Catalunya Sí que es pot, aquest ple ve, òbviament, molt marcat per la moció que hem presentat el nostre grup en relació a la proposta d'anar a buscar el reconeixement previ de la Comissió de Venècia per al referèndum. A poc la nostra proposta d'acudir a la Comissió de Venècia s'està obrint pas en aquest sentit. Creiem que al final s'acabarà obrint pas definitivament i per això estem treballant durant aquests dies. Després d'uns primers moments que vostès van viure de desconcert del propi govern en relació a la nostra proposta, un segon moment de negacionisme per part d'alguns grups parlamentaris intentant fer veure que la nostra proposta no era viable perquè això l'havia de demanar només l'estat espanyol. Crec que hores d'ara ja és evident, ho reconeix tothom, que el camí cap a la Comissió de Venècia és un camí viable, que és un camí que es pot recórrer, que lògicament requereix claríssimament de la iniciativa del govern català presentant una proposta, una norma, un compromís, un recorregut per a aquest referèndum. Crec que és important, des d'aquest punt de vista, insistir en la nostra filosofia, crec que s'ha entès, però vull tornar a plantejar-la. El 6 d'octubre de l'any passat, a proposta de Catalunya Sí que es pot i amb els vots de Junts pel Sí, varen presentar una resolució que es va aprovar, que està vigent perquè no ha estat impugnada per l'estat espanyol, que entre altres coses diu que en cas de dificultats evidents, en cas de negativa del govern espanyol, es cerqui aquest reconeixement previ per part de la Comissió de Venècia, diu concretament, de la comunitat internacional i de la Unió Europea. Vull insistir en aquesta qüestió, estem davant d'un acord del Parlament de Catalunya que mandata al govern a cercar el reconeixement previ de la Unió Europea i de la comunitat internacional. Això és el que hem fet nosaltres, al voltant d'una proposta que creiem que és absolutament viable i un cop han desaparegut les resistències mentals d'alguns grups a treballar en aquest sentit, en aquests moments estem parlant i esperem poder concloure el dijous amb un acord del ple per al qual s'aprovi aquesta moció. Per Catalunya Sí que es pot no ens entraria al cap, no ens imaginem una situació en la que Junts pel Sí, que és corresponsable amb nosaltres de la redacció i aprovació d'aquesta resolució del Parlament de Catalunya el dia 6 d'octubre, que emplaçava a cercar el reconeixement previ de la comunitat internacional, ara es negui a entrar a demanar aquest reconeixement previ a la Comissió de Venècia, que vull recordar, i vostès ho saben, ha estat un organisme que ha estat reconegut com un organisme amb autoritat per part de tots els grups parlamentaris que donem suport a aquest referèndum. Jo espero que amb les converses que estem tenint i les properes hores, espero també, després de veure les esmenes que es presenten, que saben vostès que hi ha termini fins a aquesta tarda a les 6, doncs puguem treballar positivament en aquest sentit. Nosaltres estem esperançats que podem arribar a un acord i que es pugui arribar perquè al nostre entendre és l'única proposta, primera perquè és l'única proposta que s'ha posat sobre la taula i segona perquè creiem que és l'única viable que pot permetre disposar d'aquest reconeixement previ de la comunitat internacional en forma de Comissió de Venècia. Aspecte absolutament cabdal per nosaltres si tenim en compte que és evident que l'oposició al govern espanyol molt em temo que es mantindrà de manera important i en aquest sentit treballarem. En segon lloc, voldria insistir en un aspecte que ha aparegut, en un tema que ha aparegut important aquests dies, i és l'actitud del govern de la Generalitat negant-se a exercir accions legals per rescabalar el Palau de la Música de l'espoli sofert per part de Convergència Democràtica de Catalunya. Vull recordar aquí, per fer honor al treball del nostre grup i concretament del nostre president, que el company Lluís Rabell, com vostès saben, en dues sessions de control anteriors ja va preguntar i interpel·lar el president Puigdemont les raons per les quals el govern català no havia iniciat aquestes accions judicials i per què no ho feia. En aquestes dues ocasions el president Puigdemont s'ha negat i ha fugit d'estudi, o el que és pitjor,
ha posposat la decisió a un moment que, si es posposa, no es podrà exercir. I, per tant, el que està plantejant no és endegarir aquesta acció legal, sinó fer-la inviable des d'aquest punt de vista. I vull recordar també que aquesta és una resposta que va donar el president de la Generalitat, senyor Puigdemont, com a president de la Generalitat, per tant, comprometent a tot el govern i tenint al seu costat assegut el vicepresident, senyor Puigdemont, que des d'aquest punt de vista va assentir en aquest aspecte. Molt ens temem, i ens sap greu, però cal dir-ho, que l'actual govern català està actuant en relació a l'espoli del Palau exactament igual que ho va fer el govern Mas, emparant i protegint l'espoli perpetrat per la connivència entre empreses i Convergència Democràtica de Catalunya i desemparant els recursos públics de la Generalitat, en aquest cas per la via de la seva implicació amb el Palau de la Música. Per Catalunya Sí que es Pot és absolutament intolerable que el govern català hagi votat en contra d'emprendre aquestes accions legals al Consorci del Palau, i esperem que aquesta invitació que li ha fet l'alcaldessa de Barcelona de tornar a convocar la reunió per poder desfer aquest error, com a mínim error greu, que es va cometre per part del govern de la Generalitat, es pugui resoldre. Però deixi'm que li digui que és també sospitós que el Ministeri de Cultura, que és absolutament bel·ligerant, vigilant i controlador de totes i cada una de les coses que es fan a Catalunya, aquell dia se li oblidés anar a la reunió del Consorci. Molt em temo que estem davant d'alguna cosa més que un oblit, estem davant d'un acte clarament de connivència entre el Ministeri de Cultura i el govern de la Generalitat, entre el govern d'Espanya i el govern de la Generalitat, per tapar una vegada més el que és un cas evident d'espoli del patrimoni del Palau de la Música. I clar, a la vida poden haver casualitats, no dic que no, però això es produeix al mateix moment que el govern presenta un nou decret llei d'estiva i desestiva, que ha negociat amb el grup parlamentari del PDeCAT, que sembla ser ha donat el seu suport implícit, almenys per la via de l'abstenció. Masses coses juntes han passat en poques hores, com perquè un no tingui la sensació, i tenim aquesta sensació, que sembla que els ponts de diàleg entre el govern espanyol i el govern català s'han refet, però no per tirar endavant el referèndum, no per tirar endavant l'exercici democràtic del dret a decidir, sinó senzillament per donar-se suport mutu. En aquest moment, el govern espanyol i el govern català s'estan donant suport mutu, per un costat donant suport al decret llei d'estiva i desestiva, i per un altre costat permetent que es torni a tapar l'espoli del Palau i que es torni a tapar el que suposaria la barbaritat de no exercir accions legals per aconseguir el rescabalament dels recursos expoliats al Palau de la Música i que han anat a parar, com ja és més que evident, reconegut, a les finances de Convergència Democràtica de Catalunya. I en aquest sentit, com que aquestes hores darreres han estat un joc de bons i dolents dins del govern català, dir-los una qüestió: el govern català actua solidàriament, i el govern català actua solidàriament també quan assisteix al Consorci del Palau de la Música i vota. Per tant, ho sento, però aquestes qüestions de que una part del govern català vol i l'altra part del govern català no vol, a aquestes alçades de la vida no serveixen. Si Esquerra Republicana no aconsegueix que el govern català inici accions legals per rescabalar el Palau de la Música de l'espoli sofert per Convergència Democràtica, ho sento, però serà solidàriament responsable políticament d'aquest acte. I en aquest sentit, les coses clares. Un està en un govern no per escollir aquelles coses que li agraden i les altres no. Des del punt de vista, el vicepresident Junqueras serà tan responsable com el president Puigdemont de les decisions que prengui el govern català, que al nostre entendre, i ho ha explicat molt bé avui el senyor Linares, no poden ser de cap mala manera esperar que es dicti la sentència i després actuar, perquè això faria que aquestes accions fossin d'impossible execució en aquell moment.